bon dia, gràcies per ser aquí. A inici de mandat vam aprovar el PAM, o sigui el Pla d'Actuació d'aquests anys, amb 5 objectius de poble, 25 objectius estratègics, 72 d'específics i 266 actuacions. Ho fèiem des de la fidelitat als programes electorals d'Aixequem i Esquerra i des de la responsabilitat en relació amb les situacions, amb les circumstàncies en què ens hem anat trobant, com és, per exemple, la pandèmia. El PAM, que és l'instrument de planificació, que és el camí a seguir per l'Ajuntament, facilita també que la ciutadania conegui de primera mà l'estat d'execució de les actuacions, cosa que es pot fer des del web municipal. Arribem al final del mandat, ara cal una mirada retrospectiva a tota l'acció política d'aquest nostre govern de coalició, això sí, amb unes consideracions prèvies. En primer terme, com he dit, es va haver d'afrontar una crisi sanitària gravíssima, amb importants conseqüències de tot ordre, econòmiques, socials, culturals, educatives, etc., que no hauríem d'obviar. Sumada, esclar, a la inestabilitat internacional que en aquests últims temps ha comportat uns encariments i una problemàtica diferent. En segon terme, cal recordar que el govern actual ha tirat endavant tot d'actuacions i projectes que ja estaven engegats de mandats anteriors, però que calia revisar-los, a vegades acabar de finançar i executar-los. No era una cosa automàtica. També s'han engegat uns quants projectes nous de la mà de recursos propis o de subvencions obtingudes d'altres administracions. Per mitjà d'aquesta exposició conjunta, compartida, us convidem a recordar o a descobrir les accions dutes a terme pel govern, que ha centrat els seus esforços en el treball en equip i en l'aposta transversal que tenia i té com a eixos la sostenibilitat, els feminismes, l'educació, la cultura i la participació ciutadana. Per això s'ha creat l'espai transversal dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament, que són referents de l'Ajuntament i no només de l'Ajuntament, que són referents de les diverses àrees i serveis que tenen, les necessitats del poble. Des de l'OAC fins a urbanisme, passant, per exemple, per la biblioteca o l'escola bressol. Es tracta d'una eina organitzativa diferent que possibilita noves sinergies, noves complicitats, a fi de tendir cap a aquesta transversalitat en el treball que tant desitjàvem i que tant volem. Jo us parlaré una mica del que hem estat fent a Recursos Humans. A la nostra arribada a l'Ajuntament vam veure que hi havia molta feina a fer. Aquest treball inicialment el va començar a fer l'Amadeu i la Núria Sisó, a qui jo he substituït. Una de les primeres coses va ser saber què pensaven els treballadors, quines preocupacions tenia el personal de l'Ajuntament, i vam veure clarament que el que havien de fer era crear una plaça de tècnica de recursos humans. Durant aquest mandat el que hem estat fent ha estat iniciar, o sigui, retomar la negociació del conveni, amb el conveni col·lectiu dels treballadors. Hem iniciat també una valoració de
un treball tècnic de la valoració dels llocs de treball i hem aprovat el reglament del teletreball pel personal de l'Ajuntament. També hem fet altres acords puntuals, entre ells la flexibilitat horària, els complements salarials per la policia local, pels caps de setmana i festius, i ara actualment estem dedicant molts esforços amb els processos d'estabilització per reduir la temporalitat del personal de l'Ajuntament. Bé, bon dia a tothom. Jo us parlaré una mica de la part d'Hisenda. Tal com ha dit l'Amadeu, quan vam arribar vam tenir pocs mesos i de seguida ens va venir el Covid. Evidentment el Covid també a nivell econòmic va tenir gran transcendència tant en els ingressos com en les despeses. Ja n'hem parlat i us ho imagineu. Augment de despesa per neteja, per baixes laborals, vam haver d'adequar espais, vam comprar materials per poder fer mínimament alguns actes, mínimament obrir les escoles, mínimament, etc. Per tant, això va suposar bastanta més despesa. Per altra banda, vam reduir els ingressos, alguns d'ells dràsticament. Si l'escola de Bressol està tancada, els mestres cobren igualment, però els nens no paguen perquè no van a escola, evidentment. I com això, com un exemple que és molt clar, la piscina, per exemple, va baixar moltíssim. Tot i que ja es podia obrir, però jo entenc que les mesures que s'havien d'adoptar feien desagradable poder anar-hi o por de la gent, no sabem, però la qüestió és que va baixar molt. Les places del casal d'avis i àvies van baixar perquè degut a la Covid la Generalitat va instaurar unes mesures, per exemple, d'habitacions de 3 no podien ser-hi, s'havia de tenir una habitació buida per si algun avi agafava Covid posar-li de seguida, etc. Per tant, això també ens va mermar molt els ingressos. I a més, quan ja ens vam començar a reactivar, vàrem posar en funcionament un seguit de mesures, que en dèiem mesures per la reactivació. Per exemple, vàrem fer establir 2 subvencions per comerços i serveis i empreses per tal d'ajudar-los a tornar a obrir o comprar material o el que necessiten per tornar a obrir. Vàrem fer una dotació especial important a drets socials perquè es pogués atendre famílies que tenien realment problemes, que s'havien quedat sense feina, etc. Vam tancar la zona blava, més que tancar-la és que vam deixar de cobrar-la. Però clar, ja hi som, el noi que ja havia de cobrar igual, per tant, o menys, però també cobrada. Per tant, aquestes mesures també van ser al final un càrrec pel pressupost, un càrrec imprevist, d'acord? Malgrat tot això, el que hem intentat és que fos un pressupost, un ajuntament, en aquest cas, eficient, el màxim eficient possible, i sobretot equilibrat pressupostàriament. I això aquest any ho hem aconseguit més que l'any passat i esperem que el següent sigui millor encara. El primer que vàrem fer és dotar d'un bon servei tècnic, perquè això és bàsic per poder encarar l'estratègia o la planificació. Sabeu que tenim un interventor habilitat en aquest cas per l'Estat, per tant és de solvència contrastada, que a vegades no ens agrada gaire, però l'hem de tenir. I la figura de tresoreria, que no hi era, que per llei s'havia de tenir i que ara la vam dotar. Tot això què ens ha permès? Tota aquesta gestió? Doncs bé, en primer lloc, i per dir-vos 4 coses que puguem relacionar bé. El romanent, que n'hem sentit a parlar a diversos plens. El romanent no tan sols s'ha mantingut, sinó que al final potser encara l'haurem augmentat una mica. El romanent són els estalvis, la butxaca que tenim acumulada. Aquest any no us puc dir números exactes perquè no hem tancat l'exercici 22, costa de tancar, per tant estarem per sobre dels 2 milions, això segur, i pot ser que estiguem a 2.400 fàcilment. Per tant és una bona xifra, es diu que ha d'estar per sobre el 20% per anar bé, perquè si reps una subvenció et diuen que te la donaran, tu ja puguis començar a fer abans de cobrar, perquè no tinguis problemes de tresoreria. Sabeu que, per exemple, a l'IBI el cobrem 2 cops l'any, però la gent, el personal cobra cada mes. Per tant, per no tenir tensions de tresoreria, etc., es calcula un 20%. Nosaltres estem per sobre. Per tant, us dic, anem bé. En quant a endeutament, que és una altra xifra que us pot sonar fàcil, estem per sota, molt per sota del límit.
el límit públic és 110% d'endeutament, estem un 13%. Per tant, fantàstic. Aquest any passat i aquest, que sabeu que l'Euríbor està desfasadíssim, està un 3,80 o 3,90 ja ahir, això vol dir que els préstecs que tenim, ja us ho deveu trobar alguns, s'encareixen, les quotes, com que tenim uns préstecs per sota 1 milió d'euros, no ens fa mal. Tant de bo no hagués pujat, però no ens és un problema. No és un problema. Això és bo en si mateix i a més és bo perquè si vingués una possibilitat, una opció de fer alguna cosa grossa que requerís endeutar-nos, demanar un préstec, el podríem fer tranquil·líssimament. Per tant, és una posició avantatjosa. També us diré de passada que el pressupost del 2023, que és el que hem aprovat ara fa poc, compleix totes les normes d'estabilitat, tot i que el govern estatal les va deixar en stand-by, no les fa complir pel tema de la Covid, les compliríem totes, regla de despesa, estabilitat pressupostària, etc. Per tant, complim. I tot això, com ho hem fet? Doncs, en principi, amb una restricció a la despesa de les àrees brutal, que això tots els regidors i regidores us diran que ha sigut, bueno, sang, suor i llàgrimes, perquè cada euro s'ha vigilat molt, molt. I això és bàsic, que la despesa sigui la correcta. Per altra banda, hem analitzat els grans contractes. Sabeu que a l'inici ja ens vam posar amb el grup Soler, des de Medi Ambient, perquè era bastant flagrant el tema, i gràcies a rescindir-lo ens hem estalviat, havíem calculat uns 100.000 euros l'any, aproximadament. Hem tingut la desgràcia que ha pujat molt l'energia i per tant potser la diferència no es nota tant, però imagineu-vos que no ho haguéssim fet, seria inviable. Un altre tema, i lligat també per exemple amb l'energia, és hem aprofitat subvencions, però no subvencions per subvencions, sinó aquelles que hem cregut que ens aportaven un bé, un estalvi futur, en forma d'economia en el cas de les plaques, per exemple, el canvi de LEDs, tot això ens suposa un estalvi, o en forma de serveis o benestar per al poble, evidentment. Per tant, aquestes subvencions el que ens ajuden és a rebaixar la despesa futura. Un altre tema ha sigut la gestió activa de tresoreria a partir de la figura de la tresorera. Els dipòsits que tenim, aquests 2 milions que tenim sempre de romanent pol·lulant, si els tenim al compte, els tenim en un dipòsit o en una entitat o en una altra, i penseu que ara els fem moure, ens donen un cert rendiment. Grans temes que estem mirant ara i que no sé si podrem fer algun pas més abans d'acabar la legislatura és el tema de l'aigua, la gestió de l'aigua. Sabeu que la intenció de tothom, de tots i totes nosaltres, és passar-la a gestió pública a través d'Onaigua, una empresa pública del Consell Comarcal. Ho estem gestionant. Primer hem de veure com tenim les xarxes i això també suposarà un què, perquè en aquests moments sapigueu que des del 2013 que no actualitzem quotes amb qui ens fa la gestió, que és Agbar, i per tant aquí tenim un pollestret per solventar. I en quant a inversions, direm les més grosses, la biblioteca, aquesta és poder l'estrella de la corona, aquesta legislatura, i com deia l'Amadeu abans, sí que estava prevista, el projecte es va haver de refer per incloure algunes millores que eren molt evidents, però és que a més no estava pagada. Teníem una petita subvenció que a més per dates no es va poder aprofitar, per tant hem hagut de gestionar com ho subvencionem. I us diré que ha sortit molt bé perquè ja hem dedicat tot el PGI, el Pla General d'Inversions d'aquesta legislatura, i una subvenció molt gran que es va obtenir de cultura, de 400.000 euros. Per tant, al final la biblioteca s'ha pogut subvencionar, s'ha pogut finançar molt bé. Hem fet altres millores. A Can Licus, per exemple, hi ha millores de sostre, diré jo, no sé ben bé, de seguretat, temes que hi havia problemes estructurals. Clavegueram, sabeu que hem fet algun carrer que també, el tenim com el tenim, doncs hem aprofitat per fer algun carrer. El Camp de les Lloses, l'ampliació també requeria alguns canvis i també hem aconseguit subvencions per omplir-lo, per dir-ho així, no? A l'escola de l'Era també estan previstes unes actuacions en finestres, concretament aquest any. Al pavelló hi hem posat el parquet
que també ha costat molt, perquè s'han encarit molt durant l'any passat els materials, ha costat molt més del que esperàvem, però s'ha pogut fer. També es va fer la teulada nova, perquè hi plovia dins, des de dins es veia el cel, per tant, també s'ha pogut arreglar. Hem fet la piscina petita, etc. Per tant, d'inversions n'hi ha hagut de molt grosses i també moltes de petites. I per últim dir-vos que també, i encara que fossin intervencions més petites, s'ha pogut dotar dins d'aquests 4 anys els pressupostos participatius, que com sabeu són 50.000 euros i per tant també és una inversió que s'ha de preveure a dins del pressupost. Amb tot això jo crec que si fem la llista d'inversions doncs ha sigut molt bona, deixem bastant menys deute i deixem igual o més romanent. Per tant jo crec que la gestió hem anat bé. Hem patit però hem anat bé. Gràcies. En l'àrea d'ecologia, bàsicament el que ens hem proposat era intentar donar oxigen a l'Ajuntament, seguint el fil de la Judit, és a dir, dotar el municipi de més recursos econòmics i evidentment, lluitar contra aquest canvi climàtic, contra mirar de ser més sostenibles i tornar a recuperar el que Tona fos un municipi pioner a la comarca i a la província de Barcelona. En aquest sentit, hem treballat 3 grans àmbits. Un és la transició energètica, penso que hem fet molt bona feina en tot el que és l'àmbit de l'enllumenat públic del municipi. L'altre punt seria el tema de la gestió de residus i l'altre, que jo penso que és molt lligat en aquesta optimització de recursos, hem intentat articular via l'APP Fem Barris, Fem Pobles, que tot mirar d'optimitzar circuits, ser molt coneixedors de totes les incidències que passaven al municipi i per què no dir-ho, jo penso que és una eina que serveix també per mostrar a la ciutadania que els recursos són finits. És a dir, una cosa és que tinguem uns canals de comunicació de tot un seguit d'actuacions que s'han de portar a terme i l'altra és que tinguem prou recursos per fer-hi front. En l'àmbit de la transició energètica, destacar, com també comentava la Judit, és que la finalització del contracte amb Grup Soler va repercutir en un estalvi anual de 100.000 euros en manteniment, consum d'energia i amortització del crèdit. Això ho lligaria en que immediatament després d'aquesta finalització, que és complexa, finalitzar un contracte 4 anys abans de la seva finalització, es va redactar in extremis una auditoria que ens ha permès aconseguir la subvenció més elevada de la història de Tona, amb 1,4 milions d'euros. Aquesta subvenció s'ha renovat amb 6-7 mesos, pràcticament el 92% de l'enllumenat públic de Tona. I m'agradaria comentar-ho perquè jo penso que el 2019 l'Ajuntament de Tona, lligat amb això, amb aquest reorganitzar, rebaixar l'endeutament, ser més sostenibles, l'Ajuntament de Tona pagava, i això són números reals, 250.000 euros l'any amb enllumenat públic. Això inclou energia, manteniment, amortització del crèdit. Marxarem aquest 2023 i l'Ajuntament de Tona pagarà 75.000 euros en manteniment i electricitat. Això repercuteix un estalvi de 175.000 euros l'any i aquí afegiria, amb el context actual del preu de l'electricitat. Aquests 75.000 que comento estan inclosos, és un àmbit que conec prou bé, per tant estem parlant que hem dotat d'oxigen 175.000 euros a l'Ajuntament de Tona. Afegir que, tot i que us he comentat que en 6 mesos s'ha fet pràcticament tot l'enllumenat públic del municipi, no és veritat. El que s'ha fet és unes actuacions en l'àmbit de l'eficiència, és a dir, per que hi hagi un impacte el més gran possible en el consum d'electricitat. Però aquest any, de fet, em sembla que és el 28 d'aquest mes, falten 15 dies, acaba la licitació de 800.000 euros més, que bàsicament el que es farà és optimitzar quadres elèctrics, legalitzacions, millorarem diferents punts del municipi amb l'enllumenat, rotondes, passos de vianants, es faran tot un seguit d'actuacions per aquests 800 minuts que comento. També es canviaran columnes més deteriorades i hi ha una actuació més en aquest àmbit. Lligat amb el que deia la Judit, i penso que no és menor, perquè al llarg del mandat des de l'oposició s'ha comentat que no, és que ara està de moda la sostenibilitat, ara hi ha molts recursos. No és veritat, és a dir, és veritat si tens projectes redactats i Tona hem fet els deures. El 2019 no hi havia cap projecte executiu de fotovoltaica, no hi havia cap projecte executiu de biomassa, per suposat que no hi havia una auditoria de tot l'enllumenat públic, per tant, dir, s'han aconseguit diners perquè hi ha molts diners. No. Escolta, si no tens projectes redactats, no hi ha subvencions. Això és així. Per tant, ho hem fet, jo crec, en molt poc temps i amb una pandèmia pel mig, com comentava l'Amadeu. Tona no hi havia cap edifici funcionant amb energia renovable i acabarem
d'aquí 3 mesos jo crec que tots els equipaments de l'Ajuntament de Tona funcionaran amb energia renovable. Perquè, per destacar, la Canal Biblioteca Ajuntament és un edifici pioner a tota la província. Jo crec que és crec no, els tècnics de la Diputació així ho reconeixen, és el primer municipi que compartim energia amb 3 equipaments. Vam dotar el Camp de les Lloses amb 30 quilowatts, vam dotar l'Era de Dalt amb 30 quilowatts i ara, de fet ja hi ha subvenció, projecte i tot aprovat, no em voldria precipitar, però crec que en 2 o 3 mesos hi haurà una instal·lació fotovoltaica de 100 quilowatts a la coberta del pavelló que servirà per acabar de donar energia a tots els edificis que ens hi faltava. I aquí on estem ara, en 6 mesos, tenim projecte i dotació econòmica, també estarà fet una nova instal·lació de 30 quilowatts. Per tant, pràcticament tots els equipaments municipals de Tona funcionaran amb energia renovable o parcialment amb energia renovable. En aquesta mateixa línia, també destacar en l'àmbit que hem impulsat la comunitat energètica la tonenca. Aquesta figura, que molts de vosaltres potser encara no coneixeu, jo penso que tindrà molt recorregut i que pot aportar moltes coses a un perfil molt diferenciat de Tona, de tonencs i de tonenques. Bàsicament, és una comunitat que permetrà que gent que o bé no vol realitzar una inversió important, o bé no pot, o bé creuen que projectes comunitaris són molt rendables, gent podrà participar de diferents instal·lacions fotovoltaiques i més serveis via la tonenca. Per exemple, en 2 o 3 mesos cedirem 4 cobertes municipals, la de l'Ajuntament, la dels habitatges tutelats, la de l'Escola d'Hostaleria i de la llar d'infants Pan Xocolata, perquè tothom que sigui sòcia i sòcia d'aquesta comunitat sense ànim de lucre, molt important, és a dir, mai podrà guanyar diners aquesta comunitat, l'únic que servirà és per facilitar, per ajudar, per promoure la transició energètica al poble, doncs tothom podrà formar part d'aquesta comunitat i tenir energia verda, en aquest cas fotovoltaica a casa, amb una inversió molt menor que la que podria tenir qualsevol persona que es faci una instal·lació a casa. Per tant, en aquesta cursa de la transició energètica no deixar enrere a ningú. Seria una mica l'objectiu de la tonenca i que s'ha impulsat des de l'Ajuntament. Breument, 2 pinzellades més de transició energètica, però que no s'ha executat. Hem redactat un projecte executiu per ficar biomassa, fer un district heating de biomassa a tota la zona esportiva, per tant, treure el gas i que tots els equipaments funcionin amb biomassa, amb estella forestal del territori. Hem redactat un projecte executiu per funcionar amb aerotèrmia tot l'edifici de l'Ajuntament, ara funciona amb gas, en aquesta línia de descarbonitzar els equipaments. I ara aquest any hem encarregat, a final d'any estarà redactat, un projecte d'aerotèrmia a Can Licus, un projecte d'aerotèrmia a la llar d'infants Pan Xocolata i un projecte d'aerotèrmia a l'Escola de Dalt. I direu, i per què? Doncs com us he dit, tots els equipaments funcionaran amb electricitat, amb energia renovable. Si traiem el gas i fiquem aerotèrmia, que és, en aquest edifici, per exemple, funciona amb electricitat, llavors per mi és tancar el cercle, és a dir, és fer els edificis dels equipaments sostenibles i lligat en aquesta intentar objectiu més recursos del territori i no veure'ns en aquest context que hem viscut tot amb la guerra d'Ucraïna, d'aquesta volatilitat dels preus. Si estàs agrupat, tot ho tens endreçat i ets autosuficient, no cal dir tots els avantatges que comporta. En l'àmbit de la mobilitat, és que faig una intervenció llarga perquè porto tota ecologia i territori amb l'Albert i m'ho fan fer tot a mi. L'Albert farà esports, És llarg, perdoneu, és llarg, perquè porta urbanisme, obres, manteniment. En l'àmbit de la mobilitat també s'han fet, es va redactar el PEMUS, el Pla de Mobilitat Sostenible del municipi, i s'han fet les primeres actuacions importants. Una és la millora de la mobilitat a peu del barri del Raval, que penso que ha tingut un impacte molt important en veïns i veïnes, que era l'objectiu, és a dir, treure tots aquells centenars, milers de vehicles que circulaven constantment pel carrer Raval, carrer Montserrat i companyia. S'ha fet la pacificació de l'entorn de Dalt i, important, hem demanat fa res un meset, una subvenció també a la Diputació de Barcelona per començar a fer l'actuació del centre del poble. Això sí que realment no quedarà fet abans de les pròximes eleccions, però si tenim continuïtat al llarg d'aquest 2023 es podria executar. En l'àmbit de l'aigua, potser és el meló que ens ha faltat acabar de treballar, sí que és veritat que els darrers mesos hem fet diferents actuacions. Una i molt important és que se'ns ha redactat el Pla Director de l'Aigua de Tona. Aquest pla director el que contempla és tot un seguit d'actuacions per optimitzar, és a dir, per millorar el rendiment de les xarxes. Penseu que la xarxa municipal d'aigua de Tona té unes pèrdues del voltant del 20%. Els experts diuen que és poc, a mi em sorprèn molt. Hi ha municipis que tenen pèrdues del 50%. Si tu veus en aquest context de sequera, el que estic dient que ens diguin que
que perdem per la xarxa un 20% i que no està pas malament. Jo penso que tenim un problema social greu a nivell català. Per tant, aquest pla director servirà per això, per substituir els materials més antics, per millorar les pressions d'aigua, per implementar en ells sectoritzacions per veure on o focalitzar on tenim les pèrdues, i contempla actuacions per valor de 5 milions d'euros en el casc urbà, en tota la trama urbana, i de 3 milions d'euros per si creguéssim convenient connectar els disseminats pagesia a la xarxa municipal. Per tant, estem parlant d'actuacions dintre el casc de 5 milions d'euros i si volguéssim això, que penseu que cada vegada hi ha hagut més peticions de disseminats que en aquest context de sequera, pous, que tibaven de pous, doncs estem patint molt, estan patint molt i veurem, si no hi ha bones notícies, pot ser una problemàtica molt important a pagesia. Després, en l'àmbit de residus, s'ha fet una actuació molt important, és la del tancament d'aquell abocador que tots coneixíem al costat de la deixalleria i l'obertura d'una àrea d'emergència per als disseminats al polígon Goules. Aquesta actuació petita, jo penso que molt gran, però petita en volum, ha permès recuperar percentatges de recollida selectiva del 85% que feia pràcticament 7-8 anys que no teníem a Tona, i això torna a tenir un impacte directe en els impostos que paguem a l'Agència Catalana de Residus per portar tots aquests residus rebuig a l'abocador d'Orís. Per tant, hi ha hagut aquesta actuació en l'àmbit de residus i ara dius que el planning de l'Ajuntament de Tona és que el pagament per generació, en aquest cas, és a dir, començar a fer una prova, no seria prova pilot perquè és una prova efectiva, de col·locar xips en els cubells, està prevista de cara a finals d'any, començament del 2024. Per tant, ens monitoritzarem per veure quines praxis fem els veïns i veïnes de Tona per anar cap a aquesta taxa justa o taxa per generació de residus. Després hem iniciat la campanya d'Activem el Civisme. Està clar que no acabaries mai de fer els deures en aquest àmbit. S'ha treballat el tema dels excrements, incidències de mobiliari urbà, neteja viària i hem intentat, com comentava, hem intentat i executat la posada en funcionament de l'APP Fem Barris, Fem Poble, que ens ha permès almenys centralitzar tot aquest seguit de queixes, de millores, d'incidències. En l'APP Fem Barris, Fem Poble s'han resolt a dia d'avui unes 550 incidències, que és un 77% del total de les demandes de la ciutadania via APP. Ara faig un breu llistat de les obres que ja s'ha comentat. En l'àmbit de les obres pròpiament urbanístiques s'ha redactat l'estudi d'ampliació del cementiri. Voldria destacar que aquest estudi preveu la construcció d'un nou tanatori i una sala multiconfessional, que penso que és molt important i que penso que ha de ser un dels objectius principals del següent mandat. S'ha redactat el projecte CRESU. El CRESU és el projecte d'aula ambiental que volem ubicar en l'antic balneari Ullastres. Aquest treball conjunt amb l'àrea de patrimoni ha permès que Patrimoni disposava d'una memòria per rehabilitar-lo. Des de territori hem intentat i redactat aquest projecte educatiu i hem aconseguit una subvenció de 190.000 euros per començar a rehabilitar el balneari Ullastre. Per tant, posar en valor aquest projecte executiu de l'aula ambiental. També s'ha finalitzat el camí de l'Aguilar, entre Tona i Sant Miquel de Balenyà. S'ha revisat el conveni urbanístic de l'Ajuntament de Tona i del Bon Preu, s'han aconseguit 2 pisos de lloguer social i l'actuació que els propers 4-3 mesos es farà a la plaça Major Nova de Tona. Com ha comentat la Judit, s'ha fet l'ampliació del Caterina Figueres, es va refer aquest projecte, bona feina de la Núria Sisó en aquest sentit i bona feina de Cultura i Patrimoni que es van aconseguir aquests 400.000 euros addicionals que comentaven els companys i companyes. Les obres de Can Lico s'han fet millores estructurals per un tema de seguretat, s'ha fet l'ampliació del correcant de la Canal, s'han instal·lat les càmeres de seguretat en polígon, entrades principals de Tona i també en entorns dels equipaments. Aquí al Morell n'hi ha, en el Camp de les Lloses també preocupen aquest tema d'incivisme i vandalisme. S'ha fet l'actuació de clavegueram i pavimentació del carrer Sant Andreu, seguint en aquestes indicacions del pla director de clavegueram. Per tant, hi hem cregut molt i potser no hem pogut fer prou. De fet, l'estiu passat hi havia la intenció de fer una actuació molt important al carrer de Vic. Quan estava tot a punt, projecte redactat, licitat, doncs l'elevat increment dels preus en aquell context de fa quasi un any, 8 mesos, el preu de l'asfalt va fer que no poguéssim tirar endavant aquesta actuació important del clavegueram, però és una assignatura pendent a Tona i apuntem-nos en vermell tots perquè no dona gaires vots sota terra, però si no
si no fem mesures en aquest sentit del canvi climàtic, pluges més intenses en espais més reduïts de temps, jo crec que tindrem problemes al municipi, en tot el que és el clavegram, en Bornals, és un tema, una assignatura pendent, penso, a tothom, a tothom qui vingui. Ja s'ha fet l'aparcament del polígon Les Goules, s'ha fet la millora del parc infantil de Cretardell al parc 4 estacions, s'està efectuant ara el canvi de la nau de la brigada, també en aquesta línia de sostenibilitat, marxem de les 4 carreteres i ens situarem a prop de la Maxon, mentrestant intentarem que en l'ampliació del Goules 2 puguem dotar de la nau de la brigada pròpia, ara també estarem de lloguer, però el fet de marxar de les 4 carreteres i anar a la zona de la Maxon, molt bona feina de l'Albert, repercutirà que uns 1.000 euros, sabem que són 1.000 euros mensuals durant 10 mesos, per tant 10.000 euros que ens serviran per reorganitzar-nos i situar la brigada en una nova nau, que jo crec que és una molt bona ubicació. I per últim, i acabo, la reforma de l'itinerari del castell. Penseu que aquesta subvenció és una subvenció molt complexa, l'hem intentat 3 anys seguits i finalment els espais naturals de la Generalitat de Catalunya, en un programa molt concret, desenvolupament local, en espais protegits, ens han donat 30.000 euros i hem fet una inversió de 46 euros per millorar tot aquest itinerari, la biodiversitat i assegurar-ho. Seguim, i en aquest cas ja ve que tingui el micro jo perquè toca l'apartat de participació ciutadana, que de fet és la regidoria de participació, comunicació i transparència, que en primer terme també cal posar en valor que es va crear, es va constituir aquesta regidoria en si, ja que no existia abans de començar aquest mandat. I una mica la idea així general era tornar a posar, diguéssim, la participació ciutadana al poble de Tona a la primera plana, que en el passat havíem estat també, igual que en sostenibilitat, pioners en aquest àmbit i ara calia, en ple 2019 en aquest moment i ara 2023, tornar a ser pioners en la participació ciutadana i que la ciutadania no participés cada 4 anys, sinó que se sentís partícip i col·laboradora amb els afers de les polítiques municipals que li afecten i que pogués participar de forma permanent i, segons el cas, també consultiva o vinculant. Pel que fa a la transparència, també evidentment ho consideràvem un puntal i per això també era participació, comunicació i transparència el títol d'aquesta regidoria. S'ha anat treballant també per anar millorant en aquest aspecte i una prova empírica d'aquest fet és l'obtenció del Sergell Infoparticipa durant els 4 anys de mandat, amb un 98,08% amb 52 indicadors i ara de fet aquest últim any també s'ha complert aquest indicador, que això és bàsicament gràcies a la tècnica de transparència i tota la feinada que fa perquè tots aquests indicadors estiguin petjats a la web municipal. Per últim, també hem treballat per una comunicació que enteníem que havia de ser permanent i honesta, utilitzant tots els canals de difusió possible. Hem d'apostar evidentment pel format digital i formats innovadors, però tampoc no ens podem descuidar del format paper i en la mesura del possible també hem anat apostant per nous formats com l'audiovisual, l'ús de les xarxes socials, les emissions amb streaming, etc. I aquest últim punt, recalcar també que la pandèmia el que ens ha fet ha estat accelerar-ho, és a dir, ja estava previst, però evidentment ens hem trobat que la situació de que la gent hagués d'estar tancada a casa i no poder fer actes presencials va accelerar aquesta digitalització i utilització d'eines com streaming pels diversos actes que realitzàvem a nivell municipal. Pel que fa a les accions destacades, pel que fa a la participació, s'ha de destacar la implementació d'eines i plataformes de participació digital, en aquest cas el Participa 311, que inicialment en dèiem el Decidim, que és una bona eina de la Diputació, malgrat que també s'ha de recalcar que té els seus problemes que s'han d'anar millorant i hem anat parlant en Diputació i som molt pesats en aquest aspecte per millorar temes aquests d'usabilitat i que moltes vegades arriben queixes que és farragós de connectar-s'hi per poder votar els participatius o les consultes que hem fet. En som conscients, malgrat tot creiem que és una bona eina i que s'hi ha de seguir treballant i seguirem treballant perquè pugui ser encara més fàcil per la ciutadania. Després també evidentment la realització dels pressupostos participatius, com ja ha comentat la Judit,
que era una aposta forta després de la prova pilot, que nosaltres enteníem que no era realment participativa del tot perquè la ciutadania no era qui feia les propostes. Doncs vam començar l'any 2020 i hem fet 3 edicions, s'hi han destinat 150.000 euros, destinats a 18 propostes executades, que és un nombre elevat de propostes i del qual n'estem molt contents i que hem anat aportant millores any rere any en aquest procés. Després també la primera edició dels pressupostos participatius joves amb 25.000 euros destinats, que si em permeteu ho explicaré més bé més endavant a l'apartat de joventut. També la creació d'una comissió de participació ciutadana, que també creiem que és molt important per avançar amb la transparència d'aquests processos i que es pugui fer un seguiment de tota l'acció de participació que fem i una, entre cometes, fiscalització o seguiment conjunt amb els diversos grups polítics, però sobretot també amb la ciutadania, perquè hi ha 3 representants de la ciutadania a títol individual i 3 representants d'entitats que també formen part d'aquesta comissió, que tindrà un mandat de 2 anys. Ara quan s'acaba el mandat acabem el primer mandat d'aquesta comissió i després de les eleccions s'haurà de constituir una nova comissió. Després també, evidentment, tots els diversos processos participatius, potser més petits, però no per això menys importants que hem anat realitzant, com per fer propostes pel Premi Miliari Noi de Tona, el Monument a les Persones Donants de Sang, la Paraula del Poble, Activem el Civisme, etc. També l'arrencada d'aquestes regidories obertes, que ara les hem fet per temàtiques concretes, com podria ser la Festa Major, com podria ser una tona de màgia, i ara arran del Pla Estratègic de Participació Ciutadana que també hem elaborat gràcies a un recurs de la Diputació, senta més les bases d'aquestes regidories obertes i que les obrirem també, o almenys això és el que marca aquest pla estratègic, per àmbits sectorials i per regidories i amb tot d'instruments que ens doten. I finalment també un impuls conjuntament, evidentment, i sobretot amb educació i amb drets socials, amb el Consell d'Infants, que també després ells ho explicaran amb més detalls. Pel que fa a la comunicació, i vaig ràpid per no allargar-me també, s'ha creat un Consell de Redacció per a l'elaboració dels continguts del butlletí, un butlletí que també a més hem renovat, intentant que fos més amè, més proper i amb més seccions que puguin interessar a la ciutadania. S'ha fet també una revisió de la pàgina web municipal, una revisió de la relació amb els convenis amb els mitjans de comunicació locals i comarcals i nacionals, una instal·lació dels plafons d'informatius municipals, que de fet això és una proposta guanyadora dels pressupostos participatius i també n'estem molt contents que s'hagi pogut fer possible, així com també una càmera i material de gravació per les entitats, també proposta guanyadora dels pressupostos participatius. Hem implementat els concurs de cartells de Festa Major, també per implicar la ciutadania i el talent dels i les joves o no tan joves tonencs en aquest àmbit del disseny gràfic. També hem creat el concurs de curtmetratges de Festa Major, s'han instal·lat també diferents pantalles d'informació, també des de noves tecnologies, s'ha actualitzat la imatge corporativa per les diverses àrees de l'Ajuntament i abans que parlàvem de nous canals de difusió, s'ha creat, per exemple, el llistat de WhatsApp, que està tenint molt bona rebuda i ara mateix també té més de 700 altes i també és un canal molt important per fer arribar la informació a tota la ciutadania i que es pugui crear una hora expansiva a partir d'aquest grup de WhatsApp i també s'ha vetllat per això, per les xarxes socials, d'anar incrementant el nombre d'usuaris, que de fet aquí els teniu a la pantalla. Finalment, pel que fa a la transparència, s'ha implementat la plataforma web de seguiment del PAM, que és el que ha comentat abans l'Amadeu, on tenies totes les actuacions i podies anar veient quin era el tant % d'execució en què es trobava cada objectiu concret. I aquests actes de rendició de comptes, aquest mateix que estem fent avui, el que vam fer a mig mandat, també s'ha fet possible el seguiment dels plens municipals per mitjà d'internet, s'ha començat l'actualització de les cartes de servei de l'Ajuntament i, com hem comentat abans també, l'obtenció d'aquest segell Info Participa amb un 98% dels indicadors complerts. Bàsicament és això, és a dir, l'important era tornar a ser pioners en participació. Potser ens hem fet pesats aquests primers anys amb la participació, però creiem important de que la ciutadania se sentís participat i li anés sonant
i de fet també per això de no fer-nos pesats, una mica la idea que indica aquest pla estratègic de participació ciutadana. Pel que fa als pressupostos participatius, per exemple, la idea és realitzar ara cada 2 anys pressupostos participatius i en aquest any intermig en què no hi hagin pressupostos participatius, també per deixar temps que es puguin executar totes les propostes, seria fer pressupostos participatius juvenils i també ja tenim la mirada posada en el futur en poder fer també pressupostos participatius infantils. Bé, desenvolupament local, aquest últim any ho hem estat portant entre en Marc i jo mateixa. Per tant, jo faig la introducció i ens partirem una mica. Dir-vos que desenvolupament local inclou moltes àrees, de fet tot el que es pugui considerar sector econòmic, per dir-ho així. Per tant, estem parlant de comerç i serveis, que és el primer que ens ve al cap, però també empreses, de polígons o no polígons, tot el que és pagesia, que tenen la seva pròpia cultura, diguem així, turisme, una àrea important i a desenvolupar jo crec que els propers anys a Quitona, el mercat setmanal i el mercat de segona mà que tenim un cop al mes, les grans fires que tenim, bàsicament tenim el Festival de Màgia en el que hem inclòs un mercat màgic i la fira Joc-Joc, i per últim tenim tot el tema d'artesania que ara durant aquest últim any hem intentat potenciar-ho. Què hem fet amb tots aquests grups? Doncs bàsicament, i per resumir-ho molt, és intentar apropar-nos, intentar-los conèixer, perquè la primera sorpresa és que a l'Ajuntament no tenim, contra tot pronòstic, diguem així, no hi ha un llistat de comerços, un llistat d'artesans, un llistat d'empreses, això no existeix. Tenim diferents Excels i diferents activitats, però no tenim ni la informació actualitzada. Per tant, el primer que hem intentat és això, conèixer-los, apropar-nos i simplement buscar wins-wins, buscar sinergies entre totes les àrees per poder-hi guanyar tots, així de senzill. Tot això sempre amb un ull posat en l'economia social i solidària, que creiem que és la col·laborativa, social, de futur, amb cooperatives i tal. Per tant, anem-hi posant un ull perquè això va per aquí. I ara, si cas, no m'enrotllo més i en Marc ens farà una mica de les accions, les principals, perquè veieu per on hem anat treballant. Correcte. Les m'hi llegiré perquè no me'n vull deixar cap, però degut al Covid vam fer un pla de reactivació municipal amb ajuts directes econòmics als establiments, a les empreses, informació puntual, assessorament a l'hora de tramitar subvencions i una mica de mediació dels lloguers. Una altra acció que hem fet prou important ha estat la creació i l'implementació de la targetona. La targetona és una targeta de fidelització en la que actualment tenim més de 30 comerços adherits que col·laboren i que se n'aprofiten. Un altre acte ha estat la posada en marxa de 3 taules sectorials on ens reunim de forma continuada amb comerç, amb pagesia i indústria i en la que ells expressen les seves inquietuds. Una altra acció, la recuperació de l'ITB per vehicles agrícoles i ciclomotors a l'Esplanada de la Canal. Fins no implementar això, molts tractors i vehicles agrícoles se n'havien d'anar a altres pobles a passar el que era la revisió i el fet de tornar-ho a poder fer a la Canal és un pas important. Una creació de grup de WhatsApp per poder estar en contacte als diferents sectors, el foment de l'economia social i solidària, amb l'incorporació de 5 empreses del municipi a la xarxa d'iniciatives de l'ES d'Osona, formació, digitalització i emprenedoria, amb col·laboració amb la Mancomunitat La Plana i la Creacció. També hem proposat campanyes de dinamització comercial, el comerç irreductible, la campanya de dalt, amb aparcament gratuït, amb hores de joc a la ludoteca per ajudar que els pares poguessin fer una compra tranquil·la al nostre poble, música al carrer, sortejos, l'any del Covid, concurs d'Integram per potenciar la digitalització dels nostres comerços. Hi ha hagut l'habilitació d'un terreny municipal, el polígon Goules, on moltes empreses se'ns queixaven que no podien aparcar el cotxe, hem habilitat un aparcament allà, hem recondicionat el parterre del carrer Major i hem fet diferents intents de fer florir les pilones, sempre que el civisme de la gent ens ha deixat fer-ho, i hem fet un estudi de turisme subvencionat per la Diputació
per marcar l'estratègia a seguir durant els propers anys. Gràcies. Abans de passar a cultura, tres notes que he pres de les intervencions anteriors. Són ben bé notes perquè serveixin d'exemple del que s'ha dit en la introducció. S'ha parlat de la transversalitat a diversos nivells en el treball, però també en les àrees o regidories. Exemples d'això, la campanya de civisme o bé el projecte d'Ullastres. Hem parlat d'equip, hem parlat de l'equip, de la visibilitat de l'equip, jo diria dels equips, i em sembla que els canals de comunicació de l'Ajuntament en són un bon exemple. El que traspuen no és el personalisme d'algú, sinó els equips, agradi més o agradi menys. Aquest era el nostre projecte. Això és el que vam prometre fa 4 anys. I afegiria també una cosa que des d'Ecologia i Territori s'ha dit, però jo vull subratllar-ho. Parlaria de proximitat i diàleg. El que s'ha dit s'ha parlat de la pacificació de la zona de l'era. Vull destacar com s'ha fet. En proximitat i diàleg. S'han buscat solucions. El títol de l'apartat de cultura és una declaració d'intencions per una major presència de la cultura en la vida del poble. Des de la regidoria hem treballat intensament en tots els àmbits de la cultura, com també en la gestió dels equipaments corresponents, com aquí on som ara, compartit amb joventut. La regidoria de cultura ha estat interlocutora dels agents culturals locals constantment, entitats, escoles, grups, ciutadania, i se n'ha fet un acompanyament. També en la programació cultural i festiva s'ha vetllat per diverses potes. L'equilibri, la participació, la implicació dels diversos agents culturals, així com per la qualitat de les propostes. I s'ha donat molta importància, i això des de la pandèmia especialment, a la proximitat. Accions destacades. La coordinació amb els diversos agents que preparen o proposen activitats culturals, així com amb els serveis de cultura, sigui la biblioteca, sigui el Camp de les Lloses, sigui la Canal, sigui l'equip tècnic del Muriel, dinamització de l'espai Muriel Casals, perquè és un espai que va molt més enllà de la idea d'hotel d'entitats. És un espai de dinamització. Ho dic perquè a vegades llegeixes coses, jo tinc el bon o mal costum de llegir entrevistes a gent vinculada amb l'activitat política del poble i potser ho han d'acabar d'entendre més perquè serà bo per a tothom. Ja veieu que és un punt de trobada i acollida d'activitats molt diverses, reunions, xerrades, concerts, exposicions com la que tenim ara de les xinxes, pusses i fabricantes, això és, de les dones en el tèxtil. L'exterior del Muriel està esdevenint un espai social i un espai festiu, treballat conjuntament amb joventut. Organització de cicles. Cicles, per exemple, els de la programació estable de la Canal, el cicle de quilòmetre zero, el cicle dels 25 anys i
per als propers mesos el cicle de memòria democràtica. La gestió de la Canal, la gestió del cicle festiu de la Canal ha comportat molta feinada, especialment en temps de pandèmia. Mesures de seguretat, adaptació de les activitats, reprogramacions. Em sembla que hem estat molt honestos en aquests aspectes. En la programació cultural valorem la proximitat, ja l'he esmentada, la paritat, la sostenibilitat, la qualitat, la diversitat, combinant llenguatges clàssics amb llenguatges contemporanis, quan parlem especialment d'art. Noves propostes culturals, l'art dels aparadors, a part, el cicle Poesia, Música i Patrimoni es va iniciar l'any passat, les xerrades vinculades a l'11 de setembre, a les exposicions que programem aquí al Muriel, etc. També ens agrada celebrar aniversaris rodons, els 75 anys dels Capgrossos, els elements d'imatgeria festiva més antics de Tona, amb el ball que es va estrenar per la Festa Major, enguany els 40 anys dels gegants, amb reparacions, amb una trobada gegantera prevista per a l'abril, amb protagonisme de la nova colla gegantera, una molt bona notícia del camp de la cultura, i també els 25 anys de la Sala de la Canal, amb el cicle corresponent de la programació estable i amb el documental que ressegueix tota la vida fins ara d'aquests 25 anys. D'altra banda, publicació de llibretons per reforçar la construcció de personatges. Veig des d'aquí el llibre de la Reina Mel. També hi haurà un llibretó a propòsit del conill de Tona de Màgia. Ara, precisament, hi ha la convocatòria que és pública i us convido a participar en aquest concurs de redacció de contes. S'han reforçat i millorat els concursos del Conte de Reis i dels treballs de recerca. D'altra banda, hi ha hagut, evidentment, moltes inversions en seguretat i millora en equipaments municipals. La Canal, el Muriel, Can Licus. D'altra banda, la presència dels continguts culturals al llarg del cicle festiu de l'any és molt evident. Se'ns acosta el Dia Mundial de la Poesia, dimarts que ve, se'ns acosta la Festa dels Tonis, amb una conferència que hi haurà aquí divendres i el passant de diumenge, o la Setmana Cultural amb la Festa de les Entitats i la celebració de Sant Jordi. Per tant, la cultura és viva i és vida. D'entrada, per mi l'avaluació final de mandat, visió pròpia, fantàstic, doncs ja està. Gràcies a tot l'equip, a la Marta, a la Núria, als equips de regidories, que hi ha hagut molta feina. Penseu que tot aquell llistat, que gràcies a en Josep, que m'ha fet un tros perquè hi havia molta tela i he pensat que seria bo que ell, que estava embalat, ho fes. Doncs hi ha hagut molta feina també dels equips de regidories, amb tota la gent que ha vingut, en Guillem, en Miquel, en Tino, que més en deixo, en Lluís, no m'havia deixat ningú, les Núries. Moltes gràcies a tots, perquè tot això, aquí hi ha un granet vostre, com el que hem posat nosaltres, i també gràcies a tots els regidors, a tots els tècnics, molta feina també de tècnics, hem tingut sort de rebre molts tècnics, en Roger, els d'urbanisme, l'Albert Coselles, que ha estat una incorporació que hem tingut ara a última hora, un gran arquitecte, en David, tots, en Francesc, la Cristina, tots ja han treballat molt perquè, com hem dit, hem aconseguit subvencions, hem aconseguit, per exemple, fer un enllumenat, molta feina, però també ja ho saps tu, que hi has dedicat molt temps, en David també, hi ha hagut molta feina aquí darrere. Jo l'haig de posar en valor, perquè crec que el mandat és això, també, posar en valor tota la feina feta de molta gent
que nosaltres us estem explicant i que tothom hi ha posat el seu graner. Dit això, amb el que seria esports, la intenció de la regidoria d'esports sempre és la mateixa, ajudar, estar al costat de les entitats esportives, facilitar la pràctica de l'esport a tothom, que ningú quedés exclòs de poder fer esport per cap raó, ni econòmica ni de cap tipus. Aquí, conjuntament, amb la gent també d'això hem pogut fer les subvencions pertinents, gràcies també a la Manco, a la feina que fan. Una miqueta ens hem basat en això, llavors intentar molt bé millorar totes les instal·lacions, com bé ens ha explicat en Josep, és de treure l'amiant de la teulada del pavelló, que això, tant el medi ambient, ho hem treballat, també potenciar, per què no, la pista, el parquet, que hem pogut fer una gran obra, un gran esforç de tots, perquè aquí sí que hi hem tingut que estrenyes tots el cinturó perquè sortís, però era molt necessari, i encara, sí, sempre queda alguna cosa, però és molt necessari, creiem que això també és salut pels esportistes. El fet d'estar amb les nostres entitats esportives hem vist que tenim una gran sort a Tona. N'hi ha moltes, molt variades, molt potents, perquè tot i l'esforç que ens va costar passar la pandèmia, que ens va provocar coses com la piscina, només en poden entrar 20, és que la làmina d'aigua només deixi... El pavelló, també unes normatives molt exigents, que torno a donar les gràcies a totes les entitats, tothom s'hi va esforçar molt per fer-ho bé, i això va ser molt important. La paciència en el camp de futbol, no ens podem dutxar, ara ja ens podem dutxar, ara no podem començar a entrar algun pare... Tot aquest procés ha estat molt dur, però també alhora ens ha fet, crec, ens ha unit, jo diria, tots, perquè també el tècnic amb els presidents de cada entitat, poder parlar el dia a dia, què podem, com ho hem de fer, com organitzem les coses, tot això ens ha fet estar units. I de fet, jo no sé, a vegades penso d'aquesta pandèmia també n'ha sortit un reeiximent, perquè les entitats són molt... La gent que hi ha al capdavant són molt fortes, ens ha anat molt bé amb tot. Jo no sé, som campions del món en patinatge, l'equip de futbol fa una cosa històrica com és pujar de categoria tercera, patinatge, el futbol, el bàsquet, amb 10 i 10 equips, tant masculí com femení, amb categories, el hoquei, que també aquest any estrenava un equip femení. Vull dir que, ostres, han sortit amb molta més força. No sé si podíem valorar que entre cometes, dintre lo dolent, ens ha anat bé. Ens ha anat bé i bé. Jo volia que tot això, aquest esforç, tota aquesta època que hem passat, ha estat positiu. Què més hem intentat fer o hem fet des de la regidoria d'esports? També sí que hi ha una àrea esportiva molt potent, molt maca, mantenir-la, hi hem hagut molts esforços, millorant, que ara hi ha projectes, hi ha feines, sí, que les tenim ja molt embastades i que quedaran, per exemple, potenciar lumínicament també hi serà. Llavors, també hem intentat treure l'esport en altres zones que ja hi eren, però millorar-les i deixar-les poder també com Déu mana. Plaça Noi de Tona, canvi de les canastes, posant unes canastes i arreglant tot l'envoltori, parroqueta, parcs, jardins, la petanca, que sembla que no, també està inscrit com una zona esportiva. Doncs totes aquestes també les hem potenciat. Jo crec que ens queden unes instal·lacions externes també molt bones i que hi ha més idees i que, si Déu vol, les anirem fent. Després, m'agradaria també, per no deixar-me res, fer una miqueta com els companys, llegir una miqueta les accions, el que dèiem una mica, mediació amb les entitats, l'aprofitament d'aquestes instal·lacions, millora la piscina municipal petita, allà hi teníem unes pèrdues d'aigua, no sé si hi entraven entre els 20%, però sí que n'hi havia, hem pogut fer el vas nou, que aquest any l'estrenarem, ha quedat molt bé. Sí,
educació, el que dèiem, no? La relació de la cooperació també ha estat una de les feines de la regidoria. Animar a les nostres entitats a organitzar campionats, a portar gent a Tona, que crec que això també és molt positiu per el que dèiem, no? El treball transversal entre tots. Doncs el portar a fer un campionat que hem instal·lat, el de bàsquet, per exemple, ara el fem sempre per la Puríssima al desembre, doncs porta gent a Tona, porta gent a dinar, porta gent... Bueno, jo crec que és anar fent poble, una altra manera de fer poble. També l'esport també ajuda. Suports econòmics a tots, ajudes, en aquest cas, suport econòmic a la participació del Mundial. Doncs això també va ser un esforç de tots, que tots hi vam intentar posar el nostre granet, anar apretant perquè sortís, i va poder sortir. Hem declarat el camp de futbol espai lliure de fum, hem senyalitzat les rutes saludables per l'entorn de Tona, que va ser una de les propostes participatives del 2020. Ara tenim també ja molt embastat el canvi de la teulada dels vestidors del camp de futbol perquè hi ha degoters i hi ha mal fet. Bé, en principi una miqueta el que dèiem, el resum seria tenim unes instal·lacions, gràcies a Déu, molt bones, molt correctes, jo diria que fantàstiques, però a vegades també ens podem poder al·lucinar, però ha estat mantenir-les, millorar-les, posar instal·lacions fora perquè tothom pugui fer l'esport i llavors potenciar-les amb tot el que puguem, instal·lació de plaques i moltes coses d'aquest tipus. Res, com he dit, gràcies a tots, també als equips regidories, perquè hi ha hagut molta feina i tot això que hem pogut fer també és gràcies a ells. Bé, ara toca com a regidor d'Educació. Molt lligat amb cultura, però diferenciat alhora. El titular en aquest cas és Tona, poble educador. Hi ha un principi bàsic en el qual ens hem entestat molt d'avançar, que és el principi de l'equitat. El principi de l'equitat. Garantir per mitjà de les accions del govern que tots els infants i joves tinguin les mateixes oportunitats, les mateixes condicions per formar-se, intentant avançar en aquest sentit. I s'han fet coses. Després, amb les accions destacades, ho veurem. Quan diem poble educador, vol dir que ens ha d'ocupar el que és l'educació formal, l'escolar, però també la no formal. També la no formal, la que pot estar vinculada, per exemple, a l'activitat d'esplai. Crec que s'ha assolit una bona coordinació dels diversos agents educatius del poble. Després els enumeraré, però destacaria com a accions Educació 360 i la Finestra. D'altra banda, s'ha vetllat pel manteniment i adequació dels edificis escolars i educatius del poble, que són bastants. Per sort, però per feina. Les accions, com deia, coordinació amb cada servei educatiu tonenc. Creació amb bons resultats, que la síndica de Greuges ho destaqui o ho esmenti, deu ser un bon resultat. De la taula local de planificació i de la comissió de participació en la lluita contra la segregació escolar i a favor de l'equitat. Val la pena donar valor a l'esforç dels diversos centres educatius, siguin públics o també, ho subratllo, siguin privats, concertats, com és el cas de la Badalona. Sense ells no s'hauria aconseguit.
col·laboració en el foment de la lectura, gestió de la Fundació Osona Formació i Desenvolupament des de la presidència, una tasca feixuga, però que val la pena. Estem parlant del que oferim Tona i Centelles en relació a la formació de persones adultes a Tona per mitjà de l'aula oberta a Can Licos. El treball conjunt dels diversos agents educatius, siguin els centres escolars, siguin altres agents. Això és el marc d'Educació 360 que es va heretar del mandat anterior i que s'ha intentat de reforçar. Esforç, tornem al tema pandèmia, educació, esforç per fer arribar dispositius electrònics i connectivitat a totes les famílies durant el confinament. Es queda lluny, oi? Hi va haver molta feinada, molta feinada. L'objectiu, el mateix que deia al començament, reduir la bretxa, en aquest cas digital, però també social. Com ja anunciava al començament, creació i implementació del projecte La Finestra, conjuntament amb les AFA i AMPA tonenques, amb programació d'extraescolars, tallers familiars, xerrades, en format de projecte conjunt, de propostes conjuntes adreçades a la població. Una cosa que no hi era, veieu? No hi havia col·laboracions entre AFAs, entre centres, entre... Estem parlant potser d'una nova cultura educativa a Tona tal vegada. Algun dia n'hem de parlar a fons. Temps al temps. I pensant en la lluita per l'equitat, tarifació social de l'escola bressol, pa amb xocolata, entre d'altres actuacions. O inici, caldrà agafar el guant i treballar-hi, i que també des d'intervenció hi treballin. I, per últim, increment de les beques escolars i implementació de nous ajuts, pensant en serveis psicològics, logopèdics i pedagògics. Vale, jo us parlo. Incorporem la mirada feminista a totes les polítiques. Vale, des de la regidoria de feminismes hem treballat sobretot per incorporar aquesta perspectiva de gènere i una mirada feminista i interseccional a totes les polítiques i iniciatives que hi ha a l'Ajuntament, per poder avançar cap a aquesta transformació feminista per una societat més justa i igualitària, que anem dient, el feminisme en parlem molt i realment no és fàcil de fer perquè és transformar moltes coses. La mirada interseccional també l'hem dita, l'ha comentat també l'Amadeu, és aquesta tenir en compte les diferents persones com són, des del seu origen, des de l'edat, des del sexe, des de la classe social, o sigui, per no deixar-nos a ningú quan fem una transformació, perquè cadascú és diferent i per tant necessitem fer aquesta mirada més àmplia. I dins del feminisme, evidentment, també. Durant tot el mandat s'ha treballat per generar espais i mecanismes estables dins l'organització per incorporar i garantir la transversalitat de gènere i alhora hem anat fent actuacions específiques per planificar per la planificació, la prevenció i la sensibilització en la perspectiva de gènere. Les dades, cada cop més elevades d'assassinats per violències masclistes, ens confirmen que cal insistir i col·laborar amb l'erradicació d'aquesta xacra que és la violència masclista. Per això s'ha treballat en consonància i col·laboració amb moltes administracions per anar identificant aquestes violències, identificar-les, detectar-les i atendre-les. Heu de pensar que vam acabar l'any, ara actualment ja tenim 19 dones assassinades durant aquest 2023, vam acabar el 22 amb 94 assassinats, d'aquests 94, 16 a Catalunya. 4 de cada 5 dones de Catalunya han estat víctimes de violència masclista. O sigui, el 80% de les dones ha patit en algun moment al llarg de la seva vida violència masclista. Es diu ràpid i és gros. I això són dades del Departament d'Interior de l'any passat.
Per tant, és una cosa a treballar, que diem molt ràpid, el feminisme queda a vegades a la cua, però és una cosa que s'ha de tenir. Per això insistim molt en aquesta transversalitat i de fer-la present a tot arreu. Ara us comento algunes actuacions destacades. S'ha fet molta feina interna, perquè realment l'administració pública és on hem de fer canvi de les polítiques per fer aquesta, que ara se'n parla més des de la llei de les violències masclistes de la renovació aquest any, el desembre del 21, que cal la diligència deguda. Fins ara teníem moltes lleis des del 2011, fins ara convenis de fa molts anys enrere i encara estan passant les coses que passen i encara no hi ha igualtat d'oportunitats entre dones i homes. Us explico una mica el que hem anat fent. Elaboració de plans i protocols a nivell local, comarcals i catalans. Us els llisto perquè no hi entraré. Desenvolupament del Pla Intern d'Igualtat de Gènere de l'Ajuntament, desenvolupament del protocol d'actuació davant dels assetjaments sexuals per raó de sexe i orientació sexual i identitat de gènere. Això havia d'estar fet a l'administració pública des del 2016, que era la llei d'igualtat d'oportunitats, o sigui, des del 15. O sigui que ja fa temps que hauria d'haver estat fet. No teníem aquests plans dins l'Ajuntament. Desenvolupament del protocol local d'actuació davant de les violències sexuals i LGTB-fòbiques en els espais públics, aquest encara està en procés. Adhesió al Pla d'Igualtat de Gènere a nivell de la Mancomunitat pels períodes 2022-26. Adhesió al protocol de seguretat contra les violències sexuals als entorns d'oci al Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya i protocol de dol per l'erradicació de les violències masclistes, que és aquesta lectura que fem a les sessions de plens quan iniciem, això ja es feia al Parlament, simplement per fer constància de ser conscients dels assassinats, que a vegades quan ho dius en el ple i cada dia obres el ple així, sembla que sigui una cosa que ja, com que ja ho tenim tan present, sembla que no tingui importància. I les dades, us les he dit abans, són preocupants. En temes de formació, hem fet formació a càrrecs electes. Tots nosaltres ens hem format per fer aquesta transversalitat de gènere en totes les nostres polítiques, cadascú des de les seves àrees. Formació per l'abordatge de les violències masclistes i les violències sexuals en el cos de policia local, perquè és els que estan al carrer, detecten les violències i és necessari també aquesta identificació i consciència. Formació en un llenguatge no sexista i inclusiu de tot el personal, perquè ningú se senti exclòs quan ens dirigim a les persones. Formació per abordar les violències sexuals al personal i als membres d'associacions i entitats del municipi. Formació sobre la diversitat sexual de gènere i en els membres de claustres i dels centres educatius de Tona. Per tant, moltes coses de les que hem fet gairebé són imperceptibles, però són anar fent a poc. En Pep a vegades diu aquesta feina de formigueta gairebé invisible, però que està cada dia i és present. Després, el que és molt important, quan hem treballat també aquest espai transversal, és el treball en xarxa i la coordinació. És bàsica per poder transformar i tenir una mirada feminista i transformar les polítiques. Un pla de treball per l'abordatge de les violències masclistes amb la policia local, foment, junt amb cultura i joventut, de propostes culturals en perspectiva de gènere, revisió del llenguatge no sexista i inclusiu a tots els documents i les informacions que surten de l'Ajuntament, creació de la Comissió de Coeducació formada per referents dels diversos centres i serveis educatius de Tona, participació en comissions per l'abordatge de les violències masclistes a partir de protocols i circuits, la violència a l'àmbit de la parella, les violències sexuals, la mutilació genital femenina, els matrimonis forçats. Això participem a nivell comarcal i autonòmic. La guia, conjuntament amb altres tècnics i tècnics, per incorporar els eixos de treball transversal de l'Ajuntament. Hem dit a l'inici que tenim un espai transversal de treball. S'ha elaborat una guia perquè tothom sàpiga com incorporar la sostenibilitat, com incorporar la perspectiva de gènere, com tenir present la cultura i l'educació i la participació en tota la seva manera de treballar. També treballem diferents accions de sensibilització, activitat de prevenció i sensibilització vers les violències masclistes i la igualtat de gènere, commemoració la visibilitat, commemoració i visibilitat de diversos dies internacionals, que hem fet l'esforç d'explicar-los el perquè i el sentit que tenen aquests dies. Sempre celebràvem el 8 de març, el Dia de la Dona, el 25 de novembre, tots el tenim més present, que és el Dia de l'Erradicació de les Violències, però també hem incorporat, que no sé si heu vist banderes al mig de la plaça,
i explicació. El 19 de febrer, el dia contra la LGTB-fòbia, al futbol i en totes les pràctiques esportives. El 31 de març, el dia de la visibilitat trans. El 26 d'abril, el dia de la visibilitat lèsbica. El 17 de maig, el dia contra la LGTB-fòbia. El 28 de juny, dia de l'orgull LGTBI+. El 23 de setembre, el Dia Internacional de la Bisexualitat, perquè també ens hem educat en aquest món binari, home-dona, i hi ha molta més diversitat. I el 25 de novembre, que és el que ja us he dit que ja coneixíem més, que és el de l'erradicació de les violències. El projecte de coeducació de l'Escola Bressol PAM Xocolata, prevenció i detecció d'atenció a les violències sexuals i LGTB-fòbiques en el marc del projecte Cegues no mola, que hem fet, sempre veieu a l'estand apareix a les festes, apareixerà també a d'altres festes i en altres espais properament, perquè la violència no només és en els envaits dels joves, la violència està present a tot arreu i a vegades sembla que només tinguem que fer el punt de Cegues no mola en les festes juvenils i potser ha d'estar present en molt més altres espais, perquè malauradament no només són els joves. Campanyes de sensibilització adreçades a la ciutadania. Van fer diferents campanyes, us dic una mirada a les violències masclistes, Tona lliure de violències per l'abordatge de les violències masclistes, el masclisme al rebuig contra les violències masclistes i LGTB-fòbiques, i a què juguem, tot començant pel joc, també per treballar des de petits, com escollim un joc, com ho fem. També aquí destacar, i acabo, és important que hi hagi persones que fan això. Vull dir, a la partida de feminisme, si la mireu, no és una partida alta perquè està transversalitzada, però sí que hi ha una persona que vam apostar per tenir moltes més hores d'una tècnica. Si no tenim una tècnica que impulsa, que dinamitza i que fa, és impossible portar a terme totes aquestes accions, tot i que és un treball coordinat. I només comentar-vos per transformar dinàmiques, maneres de fer, pensar, cal també transformar les maneres de fer i treballar i generar aquests espais que comentava abans l'Amadeu, que genera aquestes sinergies, complicitats i maneres de fer diferent. Tant a convenis internacionals, europeus, tant els propis, les lleis i els protocols a nivell local, autonòmic, anem cap aquí. O sigui, l'única manera de canviar i de tenir una visió més feminista i polítiques feministes és intervenir a les administracions locals. Nosaltres som responsables. Actualment parlem de la diligència deguda, us ho he dit a l'inici. No val dir tenir un protocol escrit, no val ja. O sigui, ara ja hi haurà des dels convenis actuals que tenim a nivell del conveni d'Istanbul, ja ens insta a que les administracions ja no pot fer veure que no fem. Podem dir que tenim escrit una cosa, sinó que les hem de fer. I per tant parlant de diligència deguda, que vol dir que podrem començar a penalitzar els administradors, els càrrecs electes, si no fem les coses. Si els treballadors no tenen en compte totes aquestes polítiques, i això repercuteix a totes les lleis. Normalment, ara hi havia un conveni que deia la llei de les violències masclistes, la llei d'igualtat d'oportunitats, ara ens estan dient que ja ha de transformar totes les lleis. I per això ara heu sentit últimament canvis al Codi Penal, canvis a les normatives laborals, canvis a les normatives d'educació i als lleis d'educació. Per què? Perquè ara tot és transversal. Per tant, ja no podem obviar aquesta transversalitat per poder avançar i transformar cap a una mirada més feminista i la manera de viure i tenir una societat més justa en aquest sentit. Bé, parlaré una mica de patrimoni. La història d'aquesta regidoria gairebé comença en aquest mandat, i gairebé perquè hi va haver mig mandat dels anteriors 4 anys amb un regidor que efectivament va ser dut de patrimoni, però mig mandat i prou. El que hem intentat és que el patrimoni estigués més al centre de la política municipal, com a valor cultural, com a valor educatiu i com a valor turístic. Per això s'ha donat molta importància a posar a l'abast de tots els sectors de la població els equipaments i els recursos patrimonials, així com intentar millorar relats de la història local per visibilitzar més les dones, per posar més l'accent en els períodes que sumats formen el que en diem memòria democràtica
i també un deute pendent, que és el d'avançar en l'explicació de la tona de les aigües mineromedicinals i de l'estiueig. Ho faré per apartats. Pel que fa a patrimoni proper i divers, perquè patrimoni no és només el castell, el camp de les Lloses, sinó que és molt més que això. Patrimoni proper i divers. Hi ha moltes millores evidents en l'art escultòric al carrer. Parlaré també del projecte de realització del mural de la plaça Major. Esperem després de Setmana Santa que es pugui dur a terme, l'exposició i dinamització de la tona imaginada, la podeu visitar a l'Arxiu Municipal, la millora d'elements en valor patrimonial que hi ha a la Casa de la Vila, només el vestíbul, l'escala, ja es van veient coses, l'entrada allà davant de l'OAC, ja segur que us venen imatges. La redacció del projecte de ruta urbana amb l'elaboració del manual corporatiu corresponent i l'inici d'aquesta ruta, projectes d'ampliació i dinamització de la ruta de l'aigua, d'implementació i senyalització de la ruta de Mani Sergi, que va des de Santa Eulàlia fins a Vila Geliu. Hi ha hagut un gran esforç de coordinació amb cultura i altres regidories pel que fa als diversos espais expositius municipals o amb participació municipal. Aquí hi afegeixo el cicle d'exposicions d'art contemporani que hem anomenat Gent que ens estima, amb presència de l'obra de la Núria Oliver, Gerard Sala, Joan Pere Viladecans, Rai de Guzmán i altres, oi Ramon? I altres que vindran. L'acollida de donacions diverses vinculades a la història del poble, destacaria els arxius de Ramon Batllés o de la família Vall Verdaguer, difusió des de la web municipal dels continguts i documents de cultura i patrimoni, bàsicament per fer-los més accessibles. La cultura, el patrimoni han de ser accessibles a la ciutadania amb tot. Pel que fa a l'apartat d'aigües mineromedicinals i estiueig, es va formant per mitjà de donacions un fons de documentació i de materials diversos. També destaquem, s'ha esmentat, els treballs per la consolidació del balneari Ullastres, especialment redacció d'una memòria valorada que ens ha permès obtenir una subvenció de 190.000 euros que estarà disponible l'any que ve, o bé el projecte executiu que tenim en curs ara. També disposem d'un projecte executiu i de museïtzació pel que fa a aigües i estiueig de la Capella de la Salut. I la difusió del patrimoni i de la història locals per mitjà d'activitats adreçades a professorat, alumnat, persones jubilades i a la ciutadania en general. Vull destacar les activitats que es duen a terme en els marcs festius, especialment les festes majors. En memòria democràtica, ja que demà estrenem o presentem 3 nous plafons. S'ha creat una ruta de memòria democràtica. Estem parlant en aquest moment de 10 plafons que expliquen què va passar a Tona des de la Segona República fins l'adveniment de la democràcia als anys 70. Anul·lació de les sentències de la postguerra, per mi, i parlo molt personalment, l'acte més sensible
més emotiu dels que hem celebrat en aquests 4 anys. La retirada de les darreres plaques amb simbologia franquista en el mandat passat ja s'havia aprovat que es retirarien. Però bé, aquí ha de fer la feina i la fem. Realització d'actes diversos vinculats a memòria democràtica amb combinació de història, educació i art. Abans ho he dit quan parlàvem del cicle de la Canal. I per últim, Camp de les Lloses, hi ha hagut l'ampliació del centre d'interpretació, ja s'ha dit, però hi ha també la redacció del projecte museogràfic i hi ha projectes de recerca i divulgació diversos, amb continuïtat de les excavacions anuals i tot el que això representa a posteriori. D'altra banda, des de Patrimoni i el Camp de les Lloses es programen activitats, tallers familiars, tallers escolars, exposicions diverses per a aquest diàleg molt interessant entre present i passat. Pel que fa a joventut, una mica el titular, una mica per resumir-ho, seria que és important que la veu, no? I que la decisió de les polítiques de joventut passin a les persones joves, i una mica destacar que al llarg d'aquests anys i a principis de mandat el que es va fer va ser canviar una mica el paradigma de joventut, perquè portàvem molts anys a Can Licos, aquell espai on hi havia ubicat el punt jove i era el punt neuràlgic de la joventut de Tona. Amb l'obertura d'aquest nou espai, el Muriel Casals, vam canviar aquest paradigma, va venir el tècnic de joventut aquí i la intervenció amb els joves també es va passar a fer en aquest equipament obert i que tantes sinergies i alegries, juntament també amb altres àrees, està provocant, no només per les persones joves, sinó també pel que fa a les entitats i a la ciutadania en general. Amb la voluntat també de potenciar aquesta participació, vam programar un seguit de trobades amb totes les entitats juvenils per tal de realitzar una coordinació i treball conjunts, així com també regidories obertes i espais de participació concrets, amb especial atenció pel que fa a la Festa Major Jove i en CREA els pressupostos participatius joves. Finalment, també, per contextualització general, comentar que el col·lectiu de les persones joves és un dels que pateix més el problema de la manca d'habitatge que hi ha al municipi, per tant també s'ha vetllat en coordinació amb diverses àrees de l'Ajuntament amb aquesta creació d'una comissió interdepartamental que treballi aquestes polítiques d'habitatge. Pel que fa a les accions destacades, destacar la creació d'una comissió per a la programació de la Festa Major Jove, l'implementació, que també n'estem molt contents i van ser un èxit l'any passat, de les barraques de la Festa Major Jove aquí a l'espai Muriel Casals, amb la participació de 3 entitats que van organitzar les seves barraques. La creació d'un espai de bar al Muriel Casals, que és el que he comentat que tenim allà darrere i que això està molt bé que ho fiquem avui perquè l'estrenem avui, diguéssim, que ahir es van acabar les obres. De fet, una última actuació s'ha acabat avui a les 9 del matí, que han empalmat perquè vagi el rentaplats, per tant és flamant aquesta actuació. Després també unes regidories obertes a joves també, sobretot, que es van realitzar pensant en l'elaboració i pensar aquests pressupostos participatius joves. L'implementació del projecte Tona Secreta, que és una gincama, com un escape room obert pel poble que vincula joc i patrimoni, que es va presentar aquest any per la Fira Joc. La sessió de suport tècnic municipal per facilitar l'autoorganització juvenil a entitats i donar suport a les seves iniciatives, tot garantint la seva autonomia. Treball d'informació per facilitar el vincle del jovent amb entitats culturals i esportives del municipi. Disseny també d'un programa d'activitats ajustats a les necessitats del col·lectiu, no només en les èpoques de vacances, sinó també durant tot el curs escolar. També accions per incentivar la participació dels joves en espais de lleure. El tema que creiem molt important i que volem destacar dels pressupostos participatius joves del 2023, en CREA, que ha comptat amb més de 60 propostes presentades i de fet avui mateix, també avui a la tarda celebrarem la votació. Ja podeu veure amb aquestes 2 pissarres informatives totes les propostes que han arribat i que avui a la tarda
esperem que hi hagi molta participació, si més no així ho preveiem, i que els joves decideixin quines activitats realitzarem amb 14.000 euros i també quines inversions realitzarem també per valor d'11.000 euros, 25.000 euros en total. I això, aquest punt reforça encara més el que deia al principi, de que els propis joves s'impliquin i decideixin ells les polítiques de joventut, i no només les decideixin, sinó que també s'impliquin a desenvolupar-les conjuntament amb el tècnic de joventut. Després també hem realitzat el servei de pizzas a l'hora del pati, a l'institut i a l'escola Badruna, amb les persones joves que cursen l'ESO. S'han contractat 4 persones professionals de joventut via plans d'ocupació, gràcies a la Diputació de Barcelona i el programa de garantia juvenil. S'ha donat suport en l'orientació acadèmica professional i professional dels i les joves del municipi. Hi ha hagut una coordinació amb el Servei de Joventut de la Mancomunitat La Plana i el Consell Comarcal, i també aquest treball conjunt amb les campanyes com a Cegues no mola i el masclisme al rebuig. S'ha fet el Respira Jove, programa de suport emocional a adolescents. S'ha iniciat el projecte d'intervenció amb joves a medi obert, que enguany agafarà una nova dimensió gràcies a un ajut de la Diputació de Barcelona de 32.000 euros pel programa Escolta Jove, en qual contractarem una persona, un professional de joventut d'intervenció en medi obert amb els joves. I finalment s'ha obert també aquest apartat de Nits del Muriel, una programació festiva i cultural els divendres al vespre a l'espai Muriel Casals, que de fet avui en viurem un nou episodi després d'Ancrea, que farem una nit d'homilies amb monòlegs, amb 3 monologuistes pels tots i els joves i no tan joves que després de l'assemblea de votació puguin venir aquí a gaudir de l'humor. Per tant, esteu convidats tots i totes. I finalment una mica això, aquesta comissió d'habitatge que ja he esmentat abans, que una mica el que s'ha centrat, ha començat la seva feina, hi ha molt més camí per recórrer en aquest sentit, però s'ha centrat una mica en la gestió dels pisos buits. N'hi ha 2 que haurem aconseguit via la revisió del conveni amb el grup Bonpreu, també fer un catàleg, un inventari de tots els pisos buits del municipi, i l'acció més important és un pla d'habitatge que estem desenvolupant amb la Diputació de Barcelona. En aquest cas, des de Drets Socials, dèiem, posem la vida al centre. Aquesta regidoria té les competències de l'àrea dels cicles de vida, és a dir, infància, adultesa i vellesa. La joventut no és que l'excloem com a cicle de vida, sinó que ja té un apartat propi. També té responsabilitats en salut, serveis socials, acollida i convivència, habitatge, cooperació i solidaritat. Per optimitzar la feina i millorar, perquè com veieu són moltes coses, per optimitzar la feina i millorar l'eficiència tenim un equip de regidoria per treballar les diferents temàtiques que ens organitzem, i gràcies que han estat aquí gairebé tot el matí. Des dels diversos àmbits de la regidoria es va generar un treball organitzat per fer front als efectes de la Covid-19, que moltes vegades oblidem, però durant aquest mandat hi ha hagut la Covid i ha tingut un impacte molt important a les persones. Una pandèmia que va generar una crisi de cures i de sosteniment de la vida en general, que ha afectat en major mesura totes aquelles persones amb més vulnerabilitat. En aquest aspecte és important ressaltar el treball conjunt per afrontar aquestes conseqüències de la pandèmia que han anat sortint a les residències per a la gent gran, en coordinació amb el CAP i l'Ajuntament, que va ser un moment greu. Aquí també dir que jo l'àrea de drets socials la vaig agafar un any més tard. La que va gestionar tota la pandèmia va ser la Marta Montades, que era regidora de drets socials en aquest moment. Jo portava participació, que va ser molt fàcil el traspàs, perquè en Guiu ja estava a l'equip de regidoria i per tant va ser un traspàs molt senzill, però sí que volia destacar la Marta en aquest moment. I més enllà d'això també s'ha treballat per posar els drets de totes i tots els ciutadans i totes les ciutadanes al centre, creant un espai de treball periòdic de coordinació amb totes les professionals, serveis socials, convivència, gent gran i habitatge, que per nosaltres és un treball molt necessari, ho hem anat dient, però si no treballem conjuntament en visió de poble és molt difícil. Són molts temes, a la persona li viu, menja, s'educa, té que tenir un sostre, li passen moltes coses i no pot ser que cada cosa, l'habitatge el porta un tècnic, serveis socials ho porta un altre, educació un altre, sinó que hem de tenir una mirada més integral. Vam fer un esforç important
en poder fer aquestes trobades periòdiques perquè tothom posés la vida al centre i la persona al centre des de totes les seves necessitats. I també cal destacar en aquest mandat el treball realitzat per al canvi de model de gestió de la residència i dels habitatges tutelats, que també s'ha fet un canvi important. Com sabeu, abans teníem una fundació, Can Codina, i el que hem fet és passar, era impossible ja gestionar la fundació ja no complia els requisits, ja estàvem requerits a nivell de Generalitat perquè només els únics fons que rebia la fundació eren per part de l'Ajuntament, per tant això ja no podia ser, i vam fer un canvi a una entitat pública, ho porta una entitat pública que és Sumar, que és especialitzada en aquests temes. Ara ja passo directament a destacar algunes de les accions. I dir que en aquesta àrea, que ara estic com al final, que treballem molts aspectes bàsics i quotidians que formen part de la sostenibilitat de la vida i de les cures i que a vegades queden invisibilitats però són imprescindibles. I sempre passa de llarg, o sembla que no hi siguin, però que són molt importants. Algunes accions que destaquem. La gestió de la Covid, ja us ho he comentat, va suposar un sobreesforç per l'activitat de la regidoria, recolzada per l'acció de les persones voluntàries del municipi. Recordeu que també va haver-hi tot un suport voluntari i una xarxa voluntària que es va organitzar per poder fer front a aquesta pandèmia, poder anar a fer les compres a les persones, poder fer tot el suport a la residència que va haver de tancar i vam sortir notícies però que es va poder solventar i vam haver de fer tot un traspàs de les competències perquè no s'estava gestionant correctament. I ara ja us passo, tenint en compte els cicles de vida, per la gent gran, us vaig dient què hem fet per les diferents. Per la gent gran, canvi de model de gestió de la residència de la gent gran, del centre de dia, habitatges tutelats, per tal de millorar, actualitzar i adaptar la normativa vigent i mantenir els diferents serveis. Ja ho hem comentat, ho porta l'entitat pública Sumar i també dic que a més hem presentat un projecte als fons de Next Generation que també explica la Judit per ampliar les places, millorar la sostenibilitat de l'edifici i per tant això és una cosa que ja l'hem presentat, no sabem com anirà, sabem que ja està, ja el tenim, ja es van resoldre però ja s'ha d'executar i serà 2024-2025, vull dir que no serà una cosa immediata, però sí que hem elaborat el projecte. Promoció i ampliació d'activitats adreçades a les persones grans, hem fet píndoles culturals, taller de psicomotricitat, biblioteca, per la gent, biblioteca gran, el taller d'ús de mòbils, etc. Era molt important perquè veníem de la pandèmia, era un moment que tothom es va tancar a casa i era molt important tornar a posar activitat a les persones. Participació i impuls del pla d'envelliment actiu per una millor resposta a les necessitats presents, això és un estudi que s'està fent ara, estem treballant en aquesta diagnosi també per poder preveure totes les necessitats que hi haurà a Tona els propers anys. Per a infants, millora del servei de la ludoteca. Amb la implementació del servei hem creat el SIS, que és el Servei d'Intervenció Socioeducativa, hem fet el SIS Ludo, això vol dir que tenim més recursos, això també ho ha comentat l'Amadeu perquè ho hem treballat conjuntament, és un servei que ara és de la cartera de serveis socials de la Generalitat, per tant tenim més recursos econòmics per fer-hi front. Per tant ha sigut un pas important que també ens ha ajudat econòmicament i a més serà un millor servei perquè tenim més persones i professional, més titulació. Hi ha suport al Consell d'Infants, juntament amb Educació i obertura de nous espais participatius, també ho hem comentat. Per a persones de diversitat funcional hem fet un acord de col·laboració Sant Tomàs per l'ús i gestió d'aquest espai, d'aquest del Muriel Casals, això també va ser un treball de la Marta Muntada, sobretot a l'inici del mandat. Treball per l'autonomia i el desenvolupament de les persones amb diversitats funcionals, hem fet adaptacions vàries per casos de dificultat visual, traducció a la llengua de signe d'activitats diverses, col·laboració amb la recerca d'una aplicació per facilitar la comunicació en situacions de dèficit auditiu, pictogrames en els passos de zebra per les persones amb Asperger, simplificació de certs missatges de textos pensant en la facilitació de la lectura, això també a vegades passa desapercebut però és necessari treballar-ho per no deixar-se ningú. Per la ciutadania en general i el treball amb entitats hem incrementat, també ho ha comentat l'Amadeu, però hem incrementat les beques amb ajuts socials escolars, implementació de nous ajuts per serveis psicològics, logopèdics, pedagògics, que ja ha comentat alguns l'Amadeu, conferència
Vam fer una conferència amb un col·loqui sobre el tema de l'eutanàsia. També sabeu que durant la pandèmia es va aprovar la nova llei d'eutanàsia i per tant era molt important explicar-ho. Es va promoure des de l'Ajuntament, coordinada amb l'equip d'atenció primària de Tona i treball col·laboratiu amb l'Associació de Voluntariat de Tona, que també és molt important per tota la tasca que fan a nivell de voluntariat. En relació a l'habitatge, també s'ha dit, hem fet gestions en habitatge en algun cas heretat d'anteriors mandats, que era complexa, posada en funcionament d'un pis d'acollida per a emergències socials a la xarxa comarcal i creació d'una comissió mixta per afrontar els problemes d'habitatge. Aquí també ho he comentat, aquesta la treballem des d'urbanisme, des de joventut i des de l'àrea social, per fer aquesta mirada des de diferents punts de vista i necessitats. I altres, els pisos que tenim, els ha comentat en Pep, no els dic ara, perquè ja els hem comentat que tenim els 2 pisos d'arrel del conveni del bon preu i les obres de la plaça. I altres actuacions seria també la millora, que també s'ha comentat, la millora i extensió del cementiri i tanatori i la creació d'un espai multiconfessional, que aquesta és una participació conjunta, que també ha sortit la regidoria d'Urbanisme, la Mancomunitat La Plana, la Diputació de Barcelona. Un moment, que no sé què. Bé, ja està, he perdut el que tenia escrit, però no passa res. Això és ara al final només era dir-vos que és que sempre diem que un altre món és possible o que perquè sigui més dret, més just i solidari i que ens imaginàvem aquell món, un altre món possible, jo diria un altre poble també és possible perquè totes les persones hi siguin presents i tothom tingui les seves. I el que hem fet durant tot el mandat és fer aquest poble possible. Hem mirat que sigui més just, que sigui igualitari per tothom, que tingui aquesta mirada feminista, que sigui sostenible, perquè es diu un altre món possible, un altre poble possible no serà si no és feminista, si no és ecologista i si no hi participen totes les persones. I totes les persones i la corresponsabilitat de totes les persones. I en aquesta corresponsabilitat vull dir, és imprescindible els càrrecs electes que tinguem aquesta mirada diversa. És imprescindible que tots els professionals que treballen al municipi tinguin aquesta mirada diversa, amb aquesta transversalitat, i és impossible sense la ciutadania, que també tingui aquesta mirada diversa. I per tant, no és possible tirar endavant un mandat sense la corresponsabilitat de tots els agents que vivim en un poble, que són aquestes persones. Per tant, us passo... Molt bé, moltes gràcies. Ara, si algú tingués ara al final una pregunta, la responem, que se l'hagi estat guardant fins ara. En tot cas, una mica per tancar aquest acte de valoració del mandat, donar-vos les gràcies, evidentment, per la vostra assistència. Veiem molt important aquesta rendició de comptes i aquest acte, i dir-vos, però, que aquesta rendició de comptes no acaba aquí, perquè, en primer terme, aquest acte s'ha estat gravant, el penjarem a la pàgina web i en farem ressò i difusió a les xarxes socials per recuperar-lo sempre que algú vulgui. I dos, també, que al llarg d'aquesta propera setmana es repartirà una bustiada casa per casa amb un butlletí que destaca tot això que hem anat parlant, doncs escrit i més maco, amb fotos i tot plegat, també per si algú vol recuperar tota aquesta relació d'aquesta rendició de comptes i de valoració de final de mandat, així com també aquesta pàgina web que ja hem anat comentant de seguiment del pla d'actuació de mandat. Res més. Moltes gràcies a tots i a totes. Si algú té alguna pregunta la responem. Endavant, Ramon. Donar-vos les gràcies per aquest camí, com deia la Marga, aquestes pautes que ens heu ensenyat a fer, que n'hem après una mica, hem començat. I llavors, una altra cosa, no sé si hem treballat, i he sentit a dir, no sé si entra dintre de la qüestió, un tema que pel paisatge urbà i pel patrimoni és important, com per exemple totes les negociacions que hi ha, tinc entès, potser m'equivoco, avançades, pel parc del Cirera Berguedà, aquella zona. I no s'ha ni parlat. I jo penso que és molt important pel paisatge
i per l'urbanisme de Tona. No sé si és que poso la foto, perquè feu mirades o... No, bàsicament ho tallarem. No, feu. No, sí, és cert que no surten no està firmat. Bàsicament, no, i està molt avançat. Però jo penso que heu dit coses que heu dit. Es pot dir, Sí, està molt avançat. El tema és que, de fet, des de l'àrea d'urbanisme hi ha el terreny com hi comentes, de la Torre Cirera. Primer hi havia hagut diferents propostes, però la proposta que avançarà i que en principi ha de quallar és que es signarà un conveni entre la família Cirera i l'Ajuntament de Tona on hi haurà una permuta de terrenys i també algun d'ells ha d'anar perquè hi ha modificacions de planejament en aquest mateix conveni, però sí, l'objectiu és que quedi tancat i aprovat per ple abans de finalitzar aquest mandat. Potser no cal concretar exactament quins allò, però sí que hi ha una compensació de terreny verd i de terreny edificable, i hi ha diferents terrenys que són, en aquest cas són de l'Ajuntament, són petites parcel·les, i per tant, sí, es pot dir que quedarà tancat, que l'Ajuntament de Tona disposarà de tot el terreny de la Torre Cirera i que la proposta aquesta de planejament, deixant de banda la compensació que hi haurà, que evidentment s'ha analitzat des d'una empresa o un arquitecte extern i també des de l'àrea mateixa d'urbanisme de Tona, per tant és una valoració com no pot ser d'una altra manera fidedigna. Quedarà a Tona tota aquella parcel·la, una part serà catalogada com a equipament i l'altra com a espai verd i per tant un parc. Per tant, sí, es pot dir que deixarem enllestit tot aquest espai per a l'Ajuntament de Tona. Sí, enllestit vol dir que no ho entenguéssim malament, vol dir en un dels propers plens poder aprovar el conveni amb la família Cirera Berguedà, poder-lo aprovar. Llavors, com diu en Pep, això, un cop hi ha aquesta aprovació inicial, diguem, ve altra feina, que és la de la modificació puntual del planejament. I aquí, en el proper mandat, és on s'haurà de reprendre la qüestió per portar-la a serveis territorials de Manresa i poder tenir ja finalment aquesta finca com a municipal. Només afegir el que diu l'Amadeu, que sí que, com que l'arquitecte, hi ha propostes i propostes, l'arquitecte actualment, que de fet fa 6 mesos que és a Tona, penso que és una persona molt vàlida, ell veu molt clar, és a dir, que Manresa és molt difícil que tombi aquesta proposta. Per què? Quan Manresa ens referim a urbanisme de la Generalitat de Catalunya, que digués no, aquesta compensació, no hi ha aquest nivell d'espai verd, no, això. És una proposta molt clara, en principi no hauria d'haver inconvenient. Penso que hi ha hagut consultes prèvies. Per tant, serà una molt bona notícia per al poble i és una de les parts, un dels elements del llegat d'aquest equip de govern de l'Ajuntament de Tona. Jo també voldria remarcar que és una feina no d'un any i de 2. Fa molt temps que s'està treballant en aquest punt, perquè pensem que pràcticament des de l'inici ha estat una de les coses que hem estat vetllant. I crec que serà una gran notícia tenir aquest terreny, aquest parc al centre del poble. Beneficiós per tots, totalment, crec. I que els germans i germanes Cirera Berguedà han facilitat en tot moment aquesta negociació, aquesta preferència perquè fos l'Ajuntament de Tona qui pogués acabar disposant, i el poble de Tona qui pogués acabar disposant d'aquesta finca, s'ha de dir, s'ha de donar-hi valor. En alguns moments podrien haver-se retirat perfectament i no ho han fet. Només us diria que esperem que el manteniment no sigui gaire car. Esperem que no.
Un altre tema semblant a aquest, ara ja van obrint calaixos i van sortint preguntes. El tema d'Estavanell, per exemple, es toca des de l'Ajuntament, els naus d'Estavanell, tot això que ara s'estan aterrant, això forma part d'una planificació futura. Sí, no, en aquest moment no, Pere. No, hi ha tot el tema del CAP, un cop hi hagi l'ampliació... Han mossegat una part, però les naus industrials aquelles que hi ha, que no sé en quin estat estan... La fàbrica. És propietat privada, entenc jo, però evidentment està al mig del poble. No crec que s'hi pugui, no ho sé si s'hi pot fer una altra fàbrica en allà o no. No, una fàbrica. Sí, Pere, en aquest sentit no s'ha fet cap pas, però sí que el POM o el planejament, com en aquesta línia que comentava de permutes, en el cas d'aquesta manera, com que és privat, es volgués fer una actuació d'urbanització allà, sí que contempla unes compensacions municipals. Per tant, és un tema que sempre que es vulgui fer una actuació, el POM ja ho recull en aquest sentit. Per tant, en aquest cas dependria de la iniciativa privada, però estaria lligat a un planejament urbanístic. En tot cas no és polígon, per tant, una fàbrica segur que no. No, doncs allò, com que hi ha uns equips, hi ha unes teulades, hi ha uns edificis que no sé ni si són aprofitables. Potser s'estan acabant de porcar les viques i aquestes coses, no? Però jo no he entrat mai allà dintre, però em sap molt greu que la fàbrica de Can Codina es tirés a terra com es va tirar, perquè era un edifici històric. Però allà, les naus aquelles no sé si compleixen cap condició d'aquest tipus. No en tinc ni idea, però era un dubte. Certament, des de la mirada, soc regidor de patrimoni, dispenseu-me, des de la mirada patrimonial, pensant en el que s'anomena arquitectura industrial, hi ha alguns elements que tenen valor. Ara ja he mirat estrictament com a regidor de patrimoni, oi, Josefina i Ramon? Res, si no hi ha cap més pregunta, aixequem l'acte. Moltes gràcies per tots i totes per la vostra assistència i també si us esteu mirant a partir del YouTube. Amadeu, estaria bé que fos... Sí. Si ve de gust, No, res. És un moment només, És un moment, Sí, exacte. El 16 de juny en parlem, però ara... No.